Què tal, bon dia. Avui sembla que siga dilluns, però no. Estem a dijous, a les portes d'un cap de setmana, pendents si tindrem algun canvi, que de moment serà mínim, pot ser el dissabte, tinguem un horari més variable, insegur. A aquests moments tenim una borrasca situada a l'Atlàntic que entrarà pel ponent de la península, la podem veure a les imatges del Meteosat, així la tenim completament formada, i com ja ha deixat núvols i precipitació a la meitat occidental de la península, però conforme avança es troba amb l'anticicló situat al Mediterrani, i així apenas arriben pinzellades de núvols mitjancials. Si ampliem les imatges del Meteosat en el seu canal visible, veurem aquestes teranyines de núvols alts que de bon matí creuen pràcticament tota la Comunitat Valenciana. Així tenim els núvols més compactes que estan donant algunes precipitacions, i també hem tingut algun núvol una miqueta més compacte al nord i a l'interior, però de moment són núvols inofensius que, per desgràcia, no portaran precipitació. Les temperatures mínimes de la nit o no han patit canvis o han pujat lleugerament. Els valors més baixos es trobem en punts de l'interior del sud de Castelló, del nord de València, amb aquests 5 graus del Toro o d'Ademuz, 7 graus hem tingut a Morella, 9 a Xaneta de Maestrat, 8 a Utiel, 7 a Jalance, 7 també a Villena, a les comarques més centrals, al voltant de 10, 11, 12 o 13 graus, i en punts de la costa, tret de l'extrem nord de Castelló, del litoral del nord de Castelló, totes les temperatures han quedat entre els 15 i els 16 graus. Així dels afors, les temperatures potser han baixat lleugerament en punts de l'interior, la més baixa, aquests 9 graus de mínima que hem tingut a Barx, tenim pinzellades de núvols alts, les temperatures mínimes a la resta de municipis de l'interior han quedat entre els 12 i els 13 graus, i els de la costa entre els 13 i els 15 graus. Tindrem sempre presència de núvols alts, menys fluixos de xaloc, i avui les temperatures podran pujar lleugerament, situant-se al voltant dels 23 o 24 graus a la major part de municipis de la comarca. De l'oratge, de cara als pròxims dies, es parlem en un minut. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia, i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. 3w.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Des d'ara mateix estem pendents d'eixa borrasca situada a l'oest de la península. De moment es veu frenada, bloquejada per les altes pressions situades al centre i al Mediterrani, al centre d'Europa i al Mediterrani. Farà que avance molt lentament i potser dissabte tinguem alguna notícia d'ella. A les capes altes de l'atmosfera, eixa borrasca de l'Atlàntic es veu reflectida en les capes altes a 5.500 metres d'altura, a més embolsament d'aire fred que entrarà per Portugal i acabarà eixint dissabte per damunt la Comunitat Valenciana. Això es fa pensar que fins i tot podria tindre una miqueta d'activitat i deixar algú ruixat. Les temperatures tenen tendència a baixar a la meitat occidental de la península. Vegin els colors grocs acompanyant aquesta borrasca en superfície, aquest fred en altura, mentre que així al litoral mediterrani i a la Comunitat Valenciana encara trobem l'isoterma de 15 graus ben prop de nosaltres, ben prop de l'Safor. Això vol dir que les temperatures encara es mantindran suaus. Amb aquestes condicions, demà la bona notícia és la pluja que estan esperant i que serà molt ben rebuda a la meitat occidental de la península, on baixaran les temperatures. No seran pluges massa importants, però localment podran tindre forma de tempesta i deixar alguna quantitat més important. Així els núvols arriben molt trencats i demà fins i tot tindrem temperatures més altes. Començarem el dia amb presència de núvols baixos a la costa, a la resta de la comunitat pinzellades de núvols alts de vesprada, les temperatures fins i tot poden pujar perquè a partir de migdia i sobretot de cara a la vesprada bufarà una miqueta de vent de llebeig a les comarques de l'interior. Les temperatures mínimes no patiran massa canvis, les temperatures màximes tocaran pràcticament a bona part del litoral els 24, 25 o 26 graus. Així a la Safor, les temperatures mínimes pujaran lleugerament, situant-se les més baixes entre els 12, 13 o 14 graus, i a la costa entre els 14 i els 16. Les màximes poden tocar els 25, 26 graus. En principi, sembla que dissabte l'horatge serà més variable, insegur, amb pas de núvols, vents de ponent, poden deixar distribució molt irregular les precipitacions, afectant preferentment les comarques de l'interior i alguna part de les comarques del centre, del nord de València o de Castelló. De vesprada, s'imposarà, acabarà imposant-se el vent de mestral, i això farà baixar les temperatures en punts del nord, de l'interior, amb precipitacions i pas de núvols, precipitacions disperses, irregulars, en algun punt de l'interior poden donar alguna quantitat més important de pluja. Però
diumenge, el més significatiu serà el mestral. A Granada, els núvols, a pel·les quedaran alguns núvols en zones de muntanya del nord, on el vent bufarà amb força, ratxes de 80-90 km per hora, i dilluns comencen la setmana amb temperatures que continuaran baixant, encara vents de mestral forts al nord de la comunitat, i dimarts sembla que perd força el vent, encara bufarà al nord, però al centre i cap al sud bufarà a partir de migdia de xaloc i les temperatures començaran a recuperar-se.